sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. També hi ha d'haver tres reis amb tres fatxes, tres camells que venen des de l'Orient, carregats porten presents, que bé que ens ho passarem. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Al pessebre hi ha d'haver-hi un tamboret, perquè hi